Benvingut a la xarxa Més, la teva plataforma de contingut audiovisual de qualitat, proximitat i gratuïta. Amb més de 30 canals de televisions locals de Catalunya, esdeveniments en directe i una àmplia oferta en castells, esports, tradicions, entreteniment i podcast de ràdios de proximitat que podràs gaudir des de qualsevol indret del món. Registrar-se és gratuït i molt senzill. Entra a la web laxarxamés.cat, ves a la pestanya de registre, emplena els camps amb les teves dades i indica'ns els teus interessos per personalitzar la teva experiència. Una vegada creat el compte, apareixerà en pantalla un missatge informant-te que has rebut un correu electrònic per activar el teu usuari. Entra al teu correu i activa el compte. Ja estaràs registrat. Ara ja pots iniciar la teva sessió a qualsevol dels teus dispositius, tant a través de la web laxarxamés.cat o descarregant-te l'aplicació a la teva Smart TV o dispositius mòbils. Gaudeix dels continguts de la xarxa Més i apropa't al que t'interessa, quan, com i on tu vulguis. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.